del folre. Recordeu, aquesta temporada els Castellers i Vilafranca ja han descarregat ni més ni menys que 7 4s de 9 en folre. 7 és la colla de llarg que més 4s de 9 ha descarregat, i el més important és que ha descarregat tots els que ha portat a plaça aquesta temporada. Recordeu que l'any passat van acabar la temporada descarregant-ne 11 en tot l'any, per tant avui podrem fer també ja el 8è 4 de 9 en folre. A punt d'arribar, a més, als 150 descarregats de la colla. En porten 147, aquest podria ser el 148. Configuració de terços ja del que ha de ser el 4 de 9 amb l'agulla, ja també amb les mides i amb la posició que han de portar el proper intent del 4 amb l'agulla, que serà de ben segur el castell de sortida demà ja a Sant Fèlix. Aquest any els Castellers Vilafranca doncs tenen també, com sempre, il·lusió i ganes de poder fer un gran Sant Fèlix i retrobar-se amb aquell gran Sant Fèlix de fa 10 anys, que demà tindrem temps de comentar, el millor Sant Fèlix de la història. Tot just es compleixen 10 anys d'aquell Sant Fèlix estratosfèric, amb aquells 2 4s de 9 nets descarregats, amb una actuació fantàstica, això sí, amb molta llenya, però amb grans construccions de gamma extra. Quarts col·locats del 4 de 9 en folre dels Castellers de Vilafranca, el donen per a la primera, per tant intent vàlid de 4 de 9 en folre, primer castell de 9 de la Festa Major de Vilafranca, 15 col·locats, els terços en bona mida, tots ells amb braç llarg, que arriben perfectament a les cames dels quarts. La gent que s'acosta cap als Castellers agafen posicions centrals a plaça per dalt d'estar més a prop. Una mica ovalat aquest castell, de moment, de mides a nivell de 15. Sobretot creiem que ha quedat una mica tancada tot just la rengla que va d'esquena a l'Ajuntament de Vilafranca, és a dir, la que ens dona d'esquena a nosaltres. Però a veure ara amb l'entrada de sisens si l'acaben obrint una mica. L'han d'enxamplar una mica a nivell de 15. Els sisens col·locats, vinga, els 12 amunt. Remuntant ja el pis aquí. El castell va bé, anirà ràpid, com ja és habitual. El folre, al moment, molt tranquil. No patiran per col·locar el pis de dosos. Dosos entrant d'aquest 4, que tornem a repetir, els ha quedat un pèl ovalat. No els ha quedat del tot quadrat, però de moment els dosos no tenen problemes per entrar-hi. Atenció ja als Castellers de Vilafranca, entrarà ja l'aixecadora o la cassoleta, com també s'anomena aquí a Vilafranca, i l'enxaneta que anirà a carregar. A punt de carregar el 3, el 4 de 9, 4 de 9 folre carregat als Castellers de Vilafranca. Maco, no està perillant, està molt tranquil, a mides una mica perdudes pel que fa al pis de quarts i quins. Com dèiem, la rengla d'esquena a l'Ajuntament una mica tancada, oberta la rengla que queda a la seva esquerra. Però, com diem, són castells que no està patint, no dona sensació de perill i, per tant, els verds descarregaran el que és ja el seu 8è 4 de 9 en folre de la temporada. 8 4s de 9 en folre, Déu-n'hi-do, són una gran quantitat. El 148è descarregat dels Castellers de Vilafranca, que també són uns quants, la colla que bé sabeu més n'ha descarregat. I també una gran distància en relació a les altres colles, tenint en compte que la colla que més en porta són Mataró i Joà de Tarragona, que n'han descarregat 2 cadascuna. Surten els quarts d'aquest 4 de 9 folrat dels Castellers de Vilafranca. Tenim